T'imagines viure en una Catalunya on no t'hagis de preocupar per com cobriràs les teves necessitats materials bàsiques? On els diners que necessites per a coses tan essencials com ara la llum o el menjar estan garantits de la mateixa manera que tens garantit l'accés a la sanitat i l'educació o als carrers i als parcs. En això consisteix la renda bàsica universal, una quantitat periòdica que rebem tots de forma incondicional per assegurar-nos que el mínim que necessitem per viure tranquils està cobert. Però, com que parlar de diners és lleig, parlem d'una pasta incondicional. I què vol dir incondicional? Vol dir que la pots gastar com creguis, ningú et dirà què n'has de fer. Que no has de fer peripècies per sol·licitar-la. Si ets ciutadà de Catalunya, la rebràs. I que arriba a tothom, independentment dels diners que tingui. Espera, a tothom per igual? Sí, perquè no és una ajuda, sinó la renda bàsica universal, un dret de la ciutadania. Una ajuda es dona per intentar compensar les rendes més baixes. La renda bàsica neix amb l'objectiu de que tots partim de les mateixes condicions. Una ajuda està lligada a una sèrie de requisits i si no els compleixes, la perds. La renda bàsica universal no. Així que si les teves condicions milloren, la seguiràs rebent. Una ajuda la rep només qui la sap demanar. La renda bàsica arriba a tothom, la demani o no. I a més, que tothom rebi la mateixa quantitat no vol dir que tothom hi guanyi. La renda bàsica ha d'anar acompanyada d'una reforma fiscal que garanteixi que els que més riquesa tenen hauran d'aportar més via impostos. Just, no? Així que, al final, la renda bàsica universal és molt més que pasta. És justícia. Perquè tots tenim dret a tenir les necessitats bàsiques cobertes i gaudir dels nostres diners d'una forma més lliure i satisfactòria, sense condicions. Generalitat de Catalunya. Sempre endavant.